Ai, senyor. A veure, sobre la tortura. Amnistia Internacional hauria d'entendre, d'una vegada per totes, que quan dona la llauna amb aquells anuncis, posant un taco de papers que no es poden trencar i fent les 1001, el malparit que hi ha al despatx i que ordena tantes morts i tortures, està torturant, Està torturant un home baixet i calvo que també té dona i fills, Amnistia. Amb les teves barrabassades i barbaritats tortures, I estàs contra la tortura? Ara t'explicaré què és la tortura. La tortura és un instrument de coneixement de l'Estat i de l'Estat de cada casa. Quan vols saber què hi haurà per sopar, li pegues un crit a la mare. Això és tortura. Quan la mare vol saber què faràs demà, et pega un crit. Això és tortura. Quan la tortura s'aplica a la joventut per tal com es comporta i no es comprèn, la joventut no ho sap explicar per què es comporta així, ni quin és el seu projecte. No ho poden explicar. Només te l'expliques a partir dels 40 anys, i amb prou feines. Només te n'adones de per què has fet les coses a partir dels 40 anys. Llavors, més forta és la tortura, com més et demanen que expliquis en paraules d'home de 40 el que estàs fent ara. Ho entens, oi? És aquest el sentit, no és una cosa ni perniciosa ni bona. És un instrument de l'Estat i de qualsevol que el pugui utilitzar. M'entens? Vale, deixa fer l'índio.